Hola, què tal? Com estan? Molt bon dilluns. De fet, continuem aquest cap de setmana llarg per moltes persones, aquest pont de Tots Sants i de la Castanyada, amb un temps ben plàcid i ben benèvol, sense precipitacions i amb absència de fred en hores diurnes. Moltíssima suavitat i moltíssima placidesa tèrmica a les hores centrals de la jornada, imatge que està resumint el temps d'aquest cap de setmana que ens capta en Manel Serra. Boires matinals que es passegen, que són símptoma d'estabilitat, però un cel totalment serè, que ha de continuar de cara a les pròximes hores. Aquesta nit de Castanyada, això sí, serà freda o fresca, especialment a mesura que avanci la matinada. I aquest dia de Tots Sants comencem el mes de novembre i ho fem parlant d'estabilitat. Seguirem parlant de sol i també seguirem parlant de boires i alguns núvols baixos a les vells i fondalades de l'interior de la comarca, però també vessant, poden vessar per la serra transversal aquesta boira que sobreixeix de la banyera de la comarca d'Osona i flueix cap a les nostres contrades. Per tant, algun núvol baix que hem posat cap aquí, cap a la vall d'en Bas, algun núvol poc important, i també hi poden haver boires i núvols baixos cap a Beuda, Maià de Montcal, Montcal, Besalú i Argelaguer, en aquest sector nord-oriental de la comarca. Temperatures molt contrastades entre el dia i la nit, valors mínims entre els 3 i els 5 graus, temperatures màximes que superaran una mica els 20 graus, valors de 22, 23 graus fins i tot, per tant, moltíssima suavitat, fins i tot un ambient molt suau a les hores centrals de la jornada. També Tots Sants de bon temps i d'estabilitat a la resta de comarques de Girona, i aquesta mateixa estabilitat afavoreix la presència, la formació de boires a l'interior, però també boires costaneres, coexistència de boires d'irradiació i d'inversió tèrmica a la comarca d'Osona i a les valls de l'interior, amb boires possiblement d'advecció o a causa d'aquestes altes temperatures arran de costa que es formin per contrast tèrmic en forma de boires altes, núvols baixos en aquest sector que seran més probables i més presents a la Costa Vermella de la Catalunya Nord. Sol rotund a la resta i temperatures contrastades entre el dia i la nit. No sembla que hagi de venir el fred ni la pluja de cara als pròxims dies. Setmana força estable i tranquil·la, dimecres amb el permís de núvols alts que ja hem anunciat que poden deixar el cel blanquinós, el cel entre variable fins i tot, però són núvols que deixen passar la radiació solar. Aquesta massa de núvols de dimecres se'n va, dijous sortirà el sol, cel bastant blau, bastant serè, i alguna nuvolada de tarda a Bianya o a l'Alta Garrotxa. I divendres podrien baixar les temperatures màximes amb nova arribada de bandes de núvols alts i mitjans que deixarien un altre cop el cel blanquinós. I el més important, molta diferència tèrmica que s'anirà acusant i agonitzant més de cara als pròxims dies entre el nit, entre les nits i els migdies. Més contrastos tèrmics, per tant, les nits seran més fredes, fins i tot amb alguna glaçada puntual entre dijous i divendres, i els migdies aquestes màximes per sobre dels 18 a 20 graus. Aquestes temperatures tan benèvoles han convidat a fer moltes activitats a l'aire lliure aquest cap de setmana. De fet, continua aquest cap de setmana i molta gent l'està aprofitant des de Vallfogona, del Ripollès, fotografies que ens capta Manel Serra, paisatge totalment tardorenc ja al nostre Pirineu Oriental. Aquesta fotografia ens la capta en Josep Fornell des de Sant Feliu de Pallerols, mirant cap a Sant Feliu de Pallerols des del Santuari de la Salut, amb aquest cel totalment serè, totalment radiant, amb l'Alta Garrotxa al fons, que es pot veure de manera perfecta. Una altra fotografia que ens capta, en aquest cas, la Remei, des de la Vall d'en Bas, aquest sol crepuscular i aquests rajos per darrere el Puigsacalm i Santa Magdalena. Més fotografies, ens desplacem a Beget, aquesta zona nord-occidental de la comarca. Fotografia que ens capta l'Albert Vergés, amb aquest cel serè i amb aquesta estabilitat, aquest bon temps també en aquesta zona elevada tocant a la comarca del Ripollès, a Batet de la Serra, molta tranquil·litat, aquest cel totalment serè, totalment blau, i fins i tot aquesta sega del Fajol i aquest concurs de coques que s'han pogut fer a la perfecció a causa d'aquesta estabilitat atmosfèrica. I sens dubte aquestes temperatures tan suaus a les hores centrals de la jornada han propiciat que molta gent hagi escollit els càmpings com a destinació turística aquí a la Garrotxa. Fotografia que ens capta en Jaume Mas des del càmping Lava, la zona volcànica. Última imatge que ens capta en Quim Arredondo des de Viladrau, aquest curs fluvial entremig d'aquest paisatge totalment tardorenc on els colors ocres i marronosos s'estan imposant cada vegada més. Amb aquesta darrera fotografia ens acomiadem. Tornem demà actualitzant totes aquestes dades. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana, bona castanyada i feliç Tots Sants. Que vagi molt bé.